Soc Daniel Llaudet i soc soci del RAC des de no sé fa quan. O sigui, jo crec que des de sempre, no? L'estiu passat m'anava de vacances amb la meva família, tots il·lusionats, no? Passar uns dies fora, amb l'autocaravana. Quan entres aquí de mecànic, entres sempre per assistència. És diferent a treballar en un taller. Quan comencem al dematí, obrim la unitat posant el número de mecànic i el codi de la zona on tenim que treballar. Just abans de Sant Andreu de la Barca se'ns punxa la roda de darrere. De la manera que jo vaig poder, perquè estàvem molt a prop d'una àrea d'aquestes de descans, vam arribar allà, la vaig deixar ben aparcada, i a partir d'aquí ja vam assenyalar, ens vam posar l'armilla, vam sortir fora, vam posar el triangle i vam trucar al RAC. Ara ens acaba d'entrar el servei, aquí ens posa la localitat, Badalona, l'averia quina és, i ens diu que és un canvi de roda. Més a baix tenim l'expedient, soci RAC i la marca i el model del vehicle. Trucarem amb el soci per identificar-nos i dir-li que tenim el seu servei i que ja anem de camí cap al servei. Sí? Hola, el senyor Javier? Sí, jo mateix. Sí, mecànic del RAC. Hola, bon dia, digui'm. Hola, era per dir-li que ja tenim el seu servei i que venim de camí cap aquí. Mentre esperàvem per trucar una altra vegada dient que no ens preocupessin, que el mecànic ja estava en camí. I tot plegat vam passar uns 20 minuts, o sigui que no va arribar ni a la mitja hora. Perquè com cada mecànic té una zona assignada, si tu estàs dintre de la teva zona, el radi d'acció et permet arribar amb un temps de mitja hora com a màxim. Ja tenim aquí el vehicle. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Senyor Javier? Sí, jo mateix. Mecànic del RAC. Molt bones. Aquí tens el culpable que us he fet venir. Vale, perfecte. A partir d'aquí va canviar la roda i vam poder continuar les nostres vacances sense cap mena de problema. I després, a partir d'aquí, vaig escriure una carta de reconeixement al RAC, felicitant d'aquesta actuació, i el que realment em va sorprendre va ser la rapidesa, l'efectivitat i que en cap moment et sents sol.